Fredes. Un rastre sense principi, sense fi, la neu caient a un silenci més fondó, despullant-se la rosa del temps en una pluja de pètals que es perd, memòria enllà. El foc s'alimenta del mateix aire que apaga la flama. Es difumina el camí de tornada a casa en l'entreson que acull les pedres d'aquell marge i la xiqueta somrient de la fotografia. Agafes ben fort la seua mà mentre cau més i més neu i la senda desapareix de sota el blanc verge. Ella camina unes passes per davant. A estones els tres canteu a cor al bell mig de la llum de flocs i cristall sobre el rastre esborradís per omplir el món de silenci i conjurar una por petita i secreta. A la nit assalten malsons atàvics els ulls de l'infant, ombres prematures que han aflorat en la soledat blanca del maestrat, la dels arbres ferits, la de les pedres cansades de temps. Estrenys ben fort la mà càlida i petita per abrigar la nítida passió de la mirada que veu nevar per primer colp. La frugal victòria contra la mort té avui el nom de la innocència i el de la tenacitat de l'amic que va esquivar l'abisme gelós del vol d'un ocell lliure, la força vital que insufla alè al cos inert. Té el nom plural amb què l'esperança torna a brostar en camps erms i marges secs, amb la flor eterna de l'instant que guanya uns pams a l'oblit. Salva la paraula del setge del rovell i l'arna, del desistiment i del descreure. Salva-la per salvar-vos, enfonsant les mans ferides en el fang obscur de la realitat que es prodiga en rogles petits i a camp obert, serra amunt i en l'aire net, en les cavitats que fan almosta per a l'aigua, vora les pedres i els arbres, vora els camins que la neu cobreix, multiplicant en l'infinit la mirada enmig d'una llum nova, tan antiga com el món. Els ulls guaiten la primavera d'estiu en el desgel d'unes paraules i en el galop d'un cavall d'ombra quieta. El sec fulgor de la vella dalla, les traces de les batelles lliurades entre valls d'amor que es van marcir, com pètals de flors impossibles, i el cor de la tendresa que viu a l'interior de tota pedra en silenci. El rítmic batec del temps obrirà els camps amb la seua rella de llum i amb la saliva de l'ombra desbrossarà els marges eixuts, entraurà cudols i arrels seques per sembrar en terra plena d'oblits la llavor secreta que germina en esplendor cereal per a la sega del tornar a nàixer. Fou fugaç el trànsit pels camins de Fredes i ara és ingràvid el conreu de la memòria que creix entre els solcs d'unes paraules en la mà tèbia i la neu i unes cançons en els ulls que hi veuen per primer colp de nou i sempre.